Ara us explicarem la història. Què va passar fa molts i molts anys? Quan encara érem joves i ens agradava anar a la festa. Durant la mitjana, l'època medieval, a l'Europa occidental, reia un sistema econòmic, polític i social anomenat feudalisme. Un sistema que es basava en el feu i el vassallatge. Vent d'aquí i a Catalunya, a un poble anomenat Montblanc, a la província de Tarragona, hi vivia un rei en un gran castell. Una reina i una preciosa princesa que tot el poble estimava. La gent del poble vivia molt contents i feliços, i cada matí quan el sol sortia i el gall cantava, agafava les seves reines i se n'anaven a treballar. Iquiriquí! Bon dia, Joan. Bon dia, Pes. Com va? Estem embolicant els ous per portar-los al senyor. Sabeu alguna cosa del vostre fill? Sabem que els reis, Ricard Cordelló d'Anglaterra, Felip August de França i Frederic I, el Barbarossa d'Alemanya, s'han ajuntat per vèncer i conquerir Jerusalem. Esperem que guanyin els turcs i que el nostre fill torni aviat de la corona. La Maria ha de patir molt, oi? No hi ha dia que no vagi a l'església a pregar per ell, a demanar fills que l'ajudi a tornar a casa. Gran oi, sí que t'ha amortitzat el delma, doncs. Au, va, anem, Joan, que la terra ens espera i a més clars bullien ancians, cors, pastanades, pomes, maduixes i tot de fites i hortalisses. També tenien ovelles amb xeix petits, cavalls... Ah, i també tenien vaques que pasturaven pels camps dels senyors i gallines que posaven ous. Eren feliços, molt feliços, tot i que havien de pagar molts impostos i donar part de la collita al seu senyor. Diuen que un bon dia va començar a assolar pel voltant del poble un monstre feroç i terrible que podia caminar, volar i nedar. I tenia un rei tan pudent que des de molt lluny enverinava l'aire amb les seves anelades i matava tots aquells que el respiraven. Un dia, mentre el poble estava celebrant un altre accés a la plaça, es va sentir un fort xiu. Has sentit, Marta? Sí, Rosa, i no és la Maria enfadada, eh? Què deu ser això? Anem cap a casa, ràpid! Les ovelles amb el seu xeiet. Els cavalls. Les gallines. Els porcs. Les vaques. Els gossos. Tots els animals estaven esbalats, la gent es preguntava. Què deu passar? No ho sé, Joan, però tinc por. El cel és obert i no té pinta de voler ploure ni tronar. I quan érem a la plaça s'ha sentit un crit molt fort i una mala olor. No ho sé, no ho sé, Joan, tinc por. De cop i volta, es torna a sentir un fort crit. El poble va tornar a sortir a les seves cases i... Déu meu! Quina nit és aquesta? És un drac! Ostres, mira! Neda, camina i... Corre! No corre, que vola! Ah! Oh, sí! El drac... Cada dia anava al poble
va enfadar-se tant que va començar a desfusar tot el que trobava a sobre. Sí, ho farem.
demanar al mossèn que em doni la seva benedicció abans de partir. Que et porta per aquí, eh? Pare, demà al matí aniré a trobar-me amb el drac i voldria que em donés la seva benedicció, si no li sap greu. No et preocupis, però què passa, seva ànima? No confia en mi, pare? Sí, esclar que sí, en tu sí, i molt, Pep, molt, però en el drac ja és mínica, i no crec que tingui compassió de tu. Gràcies, pare, aniré a dormir. Bona nit, bona nit. Adéu a tots! Adéu! Adéu, Bomi, vés amb compte. Què, em porto tot això pel menjar? Maria, no l'omplis tant la panxa, que serà bona per el drac. Coi, home. Pep! Pep! Diga! Sense el cavall no arribaràs gaire lluny. Va posar dret i va començar a treure foc per la banda.
com a niu, de terres llunyanes, gràcies. Molt bé, ara li llevarem pel coll i el portarem arrossegant fins al poble. Havia transcurrit un preciós ocell de flors vermelles. Va agafar una rosa